Jo espero, per lo menos, que siga una bona representació i és una manera de portar el nom fora i que suposa que estem fent-ho bé i que és un orgull per a nosaltres portar el nom del poble fora. Un intercanvi cultural sense precedents per molta gent d'ací dins. Vam estar allí ja fa 28 anys, en l'any 98, ja vam anar a aquest festival, vam ser el primer grup en participar en aquest festival, el primer grup espanyol, i se van fer llaços d'amistat que 28 anys després ens han tornat a cridar i ens van dir que si volíem anar i nosaltres, evidentment, encantats. Sí, definitivament sí, perquè a més no només en el grup anfitrió, sinó que allí n'hi havia molts altres grups en els que hem conviscut, per tant, n'hi ha un intercanvi molt gran que no s'acaba en el moment en què tu tornes a Espanya, sinó que això segueix latent ahí d'alguna manera i això potser se puga fructificar en un intercanvi posterior, no sé si fora o així. Al final és un cost elevat per al grup, al final així no cobrem ningú, de l'altra manera a més ens costa diners, però per a nosaltres és un orgull i ens agradaria que el grup estiguera sustentant-se ella soles, que al final el que fem és portar el nom del poble fora. Pues per ara, cada any el Festival Internacional d'Ací de la Vall és un repte, també, entre altres coses perquè ens converteix a nosaltres en anfitrions i, per tant, és un repte ara, després d'haver viscut això, tindre que ser l'anfitrió, però és un repte que tenim moltes ganes.